venga a participar, que haga, bueno, en esta quarta secció, amb 40 places, ha sigut la Societat Musical Amics de la Música de Benifarach, que és la banda més joveneta de totes les agrupacions musicals que competiran en esta 42a edició del certamen de la Diputació de València. Tenim a nosaltres el seu mestre i director, Jaume Castelló. Bon dia, mestre. Enhorabona. Bueno, conta'ns, perquè eres el director fundador. Tu vas començar este projecte en l'any 2011. Sí. Res, Benifarach és una xicoteta, un xicot barri, un poble de València molt xicotet que perteneix a València Capital i, clar, no arribarà a 1.000 habitants i mai havia hagut, sí, una forta tradició musical perquè hi ha una sèrie d'actuacions, inclús fa una entrada de banda en el poble en les festes i realment la població és molt xicoteta, no? O sigui que sí que hi ha un foment cultural cap a la música de banda en concret, però mai hi havia hagut una escola de música ni una banda de música. I, bueno, hi havia músics que anaven a Montcant, anaven a València i un projecte d'amics, coneguem i diguem, anem avant. Tu començaves la teva carrera musical, els teus estudis al Centre Artístic Musical de Bétera. Després te vingueres a València a viure i eres músic actualment de l'Ateneu Musical del Port. Molt bé. Però com te quedaren per este nou projecte? Seria molt il·lusionant, m'imagino. Pues sí, jo era molt jove i va ser tot un repte, realment el que te comenté. Amics i, bueno, sobretot, ganes de fer música, passar-ho bé i, bueno, a partir d'ahir, ara l'escola és reglada, vull dir que... L'escola és reglada, molt bé, no, com calco. Aleshores, s'han fet uns progressos i, bueno, poquet a poquet, 7 anys de banda tampoc és... Com comença? Perquè tots hem parlat mil voltes amb presidents i ens conten lo difícil que és mantenir una societat musical en aquests temps difícils que hem de viure, però com se comença de res? M'imagino que en una escola hi donen llenguatge musical, no? Sí, el bo de Benifarach és que té una escola, diguem, comarcal, on totes les pedanies miren els seus alumnes allí a fer infantil i primària, aleshores, que són les instal·lacions que actualment disposem, i clar, ja tindré unes instal·lacions grans i sobretot adequades, dona peu a aquests xiquets que van a l'escola, els interessa la música, es coneguen, i poquet a poquet, músics del poble que ja tocaven, o que assajant a la plaça del poble, les campanes, els cotxes passant, inclús tinguem un local que ara mateix estem rehabilitant gràcies a la Diputació, que ens ha donat una ajuda, i fa 2 anys ja participarem en este certamen de la Diputació. És que té molt de mèrit. L'any 2011 no hi havia res. Començàreu a fer escola i ja en el 2016 ja estiguereu al certamen provincial i obtinguereu un segon premi. Molt bé, molt bé. Sí, molt contents. La veritat és que això és cosa de poquet a poquet. Tampoc, però també és una al·licient, sincerament, perquè a Benifarach no hi ha auditori, no hi ha casa de la cultura. Estem un poquet, fa una mancança d'instal·lacions culturals. Aleshores, vindre al Palau i tindre aquest al·licient és important per a la societat. Una mancança d'instal·lacions culturals. Teniu el que necessiteu per a poder oferir, per a donar lliçó, per a donar acadèmia, per a poder formar els joves, tenir una bona sala d'assaig per a poder treballar. El gimnàs del col·le, que és supergran. El gimnàs del col·le, m'imagino que hi ha relacions. Sí, sí. Però clar, hi ha que muntar i desmuntar cases. Sempre, sempre. Sí, tenim un xicotet habitàcul, però clar, ahir deixem els faristols, la xicoteta percussió, el silo, però clar, per exemple, les 4 timbals els poden deixar dos, els altres 2 han de dur-los al local. Cada assaig n'hi ha que anar i portar els timbals. Els percussionistes de la banda tenen un mèrit increïble perquè sempre han de vindre abans, han de muntar, han de preparar-se-ho tot i després, per la nit, una altra vegada al local, el que se queda en el col·le ha guardat en l'habitació, però clar, és el que hi ha i ja... Això suposa un esforç. Sí, és un mèrit. N'hi ha que reconèixer que... Perquè clar, si tot el món arriba, jo què sé, doncs el que ocorre en els músics, que quan acaben és que no repleguen res, se'n van, no? Se'n van. Vull dir, això, per exemple, en l'Ateneu, no? Tindre unes instal·lacions, vamos, molt més que en condicions, i tu arribes i tens el teu faristol, la teua cadira, t'assentes, i acabes de tocar, i igual fiques la funda dels timbals i te'n pots anar, això no és... Teniu necessitats, però també me contaves que s'havia restaurat, s'havia rehabilitat algunes zones en una subvenció de la Diputació. Sí, tenim un local que ara estem insonoritzant i rehabilitant perquè, clar, seria ideal que la banda estigui en el seu propi local i no hi ser
malbé de dur instruments i... Però per assajar o per... En principi seria per assajar, perquè en el col·le, en el col·legi, ho tenim ideal per a fer les classes. Perfecte, perfecte, perfecte. Quants educants en teniu, més o menys? Doncs no arriba als 30. Bueno. Sempre ho dic i la gent diu, ai, són les 30, però hi ha que tindre en compte que Benifarats és una població molt xicoteta i hi ha molta gent major, molta gent velleta que no té aquesta possibilitat. I, bueno, nosaltres estem molt orgullosos. Està la banda, la societat musical, Amics de la Música de Benifarats, és volguda per als veïns? Sí. Senten que està propera? És més, Benifarats, per sort o desgràcia, no té un conjunt d'entitats socials com, per exemple, la ciutat de València o Montcada, per exemple, que és una població veïna que té dos bandes de música, que té un munt d'associacions. Benifarats, doncs, la associació de veïns, la banda de música i poc més, no? I les festes, clar. Sí. Bueno, vingueu en el 2016, segon premi, la secció quarta, i torneu a participar en el projecte en l'esforç personal i col·lectiu que suposa vindre a competir al certament de la Diputació de València. Com se va plantejar el projecte? Doncs la veritat és que teníem ahir el... Així filet, no? Que dius, vam participar i, bueno, veníem, no havíem vingut mai com a entitat, com a societat del certamen, i participes un poquet, et queda el dir, bueno, un segon premi, està molt bé, és treball, però sempre vols l'al·licient de millorar, donar més als músics i que ells vindré al Palau i, bueno, tot el que comporta, i, bueno, i t'esperes, claro, tot. Aleshores, va ser això, l'al·licient de dir, pues mira, tornem al certamen, anem a preparar-se i anem a fer un bon paper i, sobretot, gaudir. Molt bé. Per aquesta ocasió, Jaume Castelló, haveu començat en un pas doble molt intens, molt dens, un gran pas doble. Les Arenes de Manuel Morales. Això no té res a veure amb una quarta secció, és un pas doble de secció d'honor. És que la banda de Benifarats és xicoteta, però són valents. Els agrada... Estiguem triant pas dobles, no? A veure què toquem, què no. I al final volien... Molt bé. Molt bé. L'he preguntat a tots els directors, on està la dificultat d'Innsbruck Bus? On sabies tu que havia que incidir per a poder traure, bueno, pues el reconeixement del jurat? Sí, pues és una obra prou completa i no era fàcil, vull dir, sobretot la instrumentació per a una quarta secció igual quedava un poc reduïda, faltava, vull dir, perquè si van ser 40 músics, menys en el nostre cas, hi havia veus que tenies que anar amb molta cura perquè es menjaven uns als altres, planos sonors, coses d'afinació, el solista de la flauta tot el rato està solo, tutti, un separuit per ahir, canviant, corxeres en puntet, picades, lligades, a saxos, a les trompes, a les trompetes, i sí, No era fàcil, però... No era fàcil, no, ens ha fet suar un poquet. Els músics els ha agradat quan l'han treballat? Sí, la veritat és que sempre, jo penso que les obres, sempre quan se't donen un certamen, tenen el procés que primer les odien, i després, quan vas tocant-les, al final s'enamoren, i després, perquè encara passa, quan tocarem, per exemple, l'altra vegada tocarem una nit del Baez i Perseus, quan tocarem aquestes obres, quan tornem a treure el faristol, això els agrada, del treball s'agrada. I com a obra de lliure elecció, una peça de Saúl Gómez Soler. Sí. El racó de l'or va ser estrenada en aquest mateix escenari. El mateix, quasi igual el que deia del Paso Doble. Volíem una obra que fos potent, tampoc volíem... No quedava mal dir-ho, però res clàssic. És un traje gran. Sí, sí, és una obra ambiciosa i que millor que el Palau on traure aquests efectes i aquests sons. Perfecte. La música de Saúl. Bueno, sí, sense paraules. És un dels compositors més interessants del panorama. Estaven contents els músics? Supercontents. Què els digueres ahir per la nit, quan t'acabares? Quan baixares els braços i que ja hem acabat, què els digueres? Pues... realment, ànim a gaudir i força, clar que sí. Vull dir, el certamen moltes vegades, moltes bandes depenen com una competició, nosaltres, òbviament no, vull dir, és una banda molt jove i el que fem és millorar. Aleshores, el treball estava fet i vull ara vindre a gaudir i fer el millor possible, la millor música.
que pot haver. Un barri xicotet, una banda xicoteta, com has fet el treball de preparar l'actuació que ens has oferit? Pues molts mesos de dedicació, d'esforç, bueno, pues, ja en tecnicismes, pues, molts assajos parcials, i treball constant, vull dir, també limitar la programació durant el primer trimestre de l'any a centrar el certamen, no com ara, per exemple, que pues, intercanvi, retrobem lo del Mestalla, de la federació, bueno, n'hi ha compromisos d'estiu, no? Aleshores, pues, un poquet vestir ahí el treball focalitzat en el certamen. Has aconseguit injectar esa importància, la importància que tenia esta participació al certamen? Sí, jo crec que... La implicació ha sigut la que tu volies? No, això no vaig... Molt bé, molt bé, molt bé. Ja que agraïm la sinceritat, Un director ha de demanar-ho tot, sempre, no? Jo he hagut moments molt bons, també molt roïns, tensió, vull dir, i com tot és un certamen, és una prova, no? I sempre volem més, els directors sempre volem més i més i millor, i aleshores la implicació ha sigut la que vulguerà? No, ha sigut correcta i ha estat a l'altura, jo penso que sí. Anem a fer una xicoteta pausa, uns minuts musicals, mentre estem pensants, mentre estem pendents de conèixer el veredicte del tribunal. Tornem de seguida. Anem a estar en directe, hasta conèixer i felicitar, per supost, al guanyador d'esta quarta secció.